Ja que sóc el sol·licitant d'aquestes compareixences que imagino o intueixo que són les que donen algun tipus de conflicte per acceptar-les, senzillament és un comentari. Sí, efectivament, la intencionalitat és ben clara. Bé, la senyora Romero diu monopolitzar, jo el que deia és, donat que el temps, com veuen vostès, és limitat per l'argumentació quan els temes són una mica més extensos, sí és cert que m'agradaria entrar en una mica més detall, bàsicament perquè hi ha hagut arguments que vostès o alguns de vostès han utilitzat, que segurament són entesos de forma diferent per nosaltres, però també em consta que són entesos diferents per alguns dels rectors i creiem que és important que vinguin per parlar d'un tema que per això suposo que m'ha molestat el tema d'abans de la diputada, quan parla dels rectors, és que particularment dintre d'aquesta comissió d'Empresa i Universitat, els que tenim aquesta especial sensibilitat, encara que alguns crec que després de les seves lliçons docents m'ha semblat molt experts també en docència universitària, però en tot cas els que també tenim aquesta mínima sensibilitat per la universitat, ens agradaria que aquests rectors vinguessin, però no cop a la legislatura. De fet, en les darreres legislatures alguns han vingut una vegada i altres cap. Per tant, m'agradaria que vinguessin per això, pel finançament, pels plans estratègics o per transferència de coneixements. És a dir, si fos per aquest diputat que us parla, no vindrien, evidentment, sol per aquest tema, senyora diputada, vindrien per moltíssims. Per tant, si poguéssim parlar almenys durant 10 minuts, que tampoc no es dona el Parlament molt més temps per treballar en una compareixença temes universitaris, quan menys no que vinguin més sovint. Per tant, per això vam demanar tots, perquè va haver conflictes a tots, però insisteixo, podríem demanar per moltíssims altres temes i per mi tindria jo almenys un rector cada dijous. Vull dir, si volen, els que diuen sempre que s'ha de poder parlar de tot, parlem amb els rectors de tot cada dijous, si volen. Jo estaré aquí, gràcies. Gràcies, senyor Soler.